Entre les conferències que ens porta el Cardeu Digital, Josep Gallard, de l'agrupació Ubuntu.cat, va presentar la nova versió de distribució lliure del programari Ubuntu. Les recents versions d'Ubuntu poden ser instal·lades en ordinadors portàtils tan petits com aquest, funcionant amb la nova versió d'Ubuntu a ple rendiment i en català, que ens presentava el passat dijous Josep Gallard al Bar Tarambana. Aquest sistema operatiu està basat en Linux i gran part del programari que el forma és programari lliure, un tipus de programari orientat a la lliure publicació, modificació i ús públic. D'aquí ve el nom d'Ubuntu, una paraula d'origen africana que no té traducció exacta però podria significar humanitat cap als altres. Existeixen grans agrupacions en tot el món que es dediquen a millorar l'Ubuntu i el nucli de Linux. Per això Ubuntu està disponible en més de 50 idiomes, entre ells, idiomes sud-africans i orientals. La Loco Team d'Ubuntu.cat és una comunitat d'usuaris de Catalunya que col·laboren per millorar, mantenir i traduir al català aquesta distribució. Si volem obtenir una còpia d'Ubuntu totalment de franc i en català, només cal dirigir-se a www.ubuntu.cat i un cop allà ens podrem descarregar la nova versió d'Ubuntu més recent totalment en català. També a la pàgina web oficial podrem obtenir la nova versió d'Ubuntu cadascuna amb tres escriptoris diferents, ja sigui per a més simplicitat, per a més mobilitat o per consumir menys recursos en el sistema. Totes les versions porten diverses aplicacions ja preinstal·lades. Amb aquestes podem veure pel·lícules, escoltar música, jugar, retocar imatges o navegar per internet. També i en totes les versions tindrem la suite d'ofimàtica gratuïta OpenOffice, compatible cada vegada més amb els documents d'Office de Microsoft. Aquest sistema operatiu, simple, eficaç i alhora segur, s'està instal·lant en els centres educatius de tot Catalunya, des d'escoles de primària fins a instituts de secundària i universitats. També el trobarem instal·lat en els ordinadors de Vila Paquita,